I ara vindrà aquell moment en el qual, mitjançant el foc, la carpa antiga cedirà el testimoni a la carpa nova, tot encenent-la. Veureu com la carpa antiga encén la carpa nova i a partir d'aquí ja començarà la seva signatura, que desitgem que com a mínim siguin els 38 anys que ha estat la carpa fònica des del 1985 a les festes del Mar de Sant Pere, que va ser la seva posada de llarg. El seu primer contacte amb el públic ha plogut molt des de llavors. Doncs ara ja, moment de fer aquest canvi i passar el testimoni mitjançant el foc, el nostre foc, a la carpa Juanita en aquesta nova versió. Tremendament al 100%, ja tenim la carpa Juanita.